Els Països Baixos tenen el govern més europeista de la història? Analitzem l'acord i les seves contradiccions. Avui desmuntem l'acord de govern liderat per Rob Jetten i veiem si realment complirà les expectatives. I si em permeteu l'espoiler, no és tan progressista com sembla. El D66 va guanyar les eleccions al novembre, deixant fora de joc l'extrema dreta del PPB. Ara bé, volien aliar-se amb els verds i laboristes, però el BBD els ho va impedir. El resultat, el primer govern en minoria dels Països Baixos. Ahir Rob Jetten va assumir el càrrec de primer ministre, però quin és realment el seu pla de govern? En habitatge proposen construir massivament habitatge i fins i tot es plantegen construir ciutats noves des de zero, a més de limitar els preus del lloguer i protecció davant els desnonaments. Aquest era un punt clau del D66 en què pràcticament va basar tota la seva campanya, així que era d'esperar que fos el punt més ambiciós. En medi ambient i agricultura, la CDA marca l'agenda i aposta per les energies renovables, especialment l'eòlica marina, en què els Països Baixos té un potencial brutal, i les nuclears, construint fins a 4 plantes noves. A més, també volen bonificar aquells agricultors que redueixin les seves emissions. I és que els agricultors són un sector clau dels votants del PP neerlandès. I ara arribem al punt més polèmic, la migració. I és que el BBD, de Mark Rutte, l'actual secretari general de l'OTAN, aposta per mesures noves. Llista ampliada de països segurs i deportacions express en 48 hores. Unes mesures que algunes organitzacions en drets humans alerten que són perilloses. I per la integració preveuen cursos de neerlandès i quotes laborals per a migrants en sectors clau com la salut o la construcció. I finalment, pel que fa a la Unió Europea, presenten una aposta europeista, però amb certs límits. Sí que recolzen una Europa més forta i independent, sancions a Rússia i menys unanimitat per evitar bloquejos, però també eviten els eurobons, és a dir, el deute comú, i volen seguir alimentant l'OTAN, una organització que avui dia només serveix perquè els Estats Units segueixi influenciant la política europea i en general el continent segueixi dependent d'Amèrica. Personalment em decep que un partit obertament europeista com el D66 no hagi sigut capaç de pressionar per mesures més ambicioses. Ara bé, també seria injust negar que és un govern amb una clara vocació europea. I en un temps on l'extrema dreta antieuropea puja com l'escuma, governs com aquest són realment un alleugeriment. Així que ara ja saps què respondre quan el teu company et pregunti